Josep Pla, senyores i senyors. Entre els moltíssims textos escrits per Josep Pla, la sèrie dels Romanots ocupa un lloc destacadíssim. És en els 60 Romanots de la versió final. És en els 60 Romanots de la versió final, escrits entre 1969 i 1975 en 4 volums de l'obra completa de Destino, un pla complet dia de la seva vida del país i dels homes que durant els asfixiants anys de la postguerra van forjar la cultura, la política i l'economia modernes. Els Romanots de Josep Pla formen part d'una feina de recuperació de la memòria i de reconstrucció del país. Així ho entén l'escriptor Toni Sala en el pròleg, aquest recull de textos sobre la sèrie planiana dels Romanots que avui presentem. Una edició de la butxaca avalada per la càtedra de Josep Pla que es presenta amb el títol Josep Pla, dos Romanots. Pla aboca cada personatge recorrent a la pròpia memòria i a les converses amb els testimonis més propers i en dona un retrat que sol ser alhora exemplar i eficaç. Però a més il·lustra la història recent de Catalunya a través d'algun dels seus protagonistes, amb els Romanots, Pla també fa inevitablement literatura i és molt sovint una literatura d'altíssima qualitat. Seleccionats pel mateix Toni Sala, els Romanots aplegats en aquest recull han estat amb criteris exclusivament de valor literari, un tast imprescindible de la millor prosa de Josep Pla. Són els corresponents de Joaquim Rovira, Josep Miquel Folguera, Amadeu Vives, Josep Carné, Andreu Nin, Josep Maria de Sagarra, Joan Creixells, Joan Estalfric, Josep Trueta, Josep Maria Roset, Salvador Dalí i Salvador Espriu. A finals dels anys 50, Pla s'adona que el jovent pot créixer en el desconeixement dels millors referents. Com han recordat recentment els historiadors de la literatura, el franquisme va segrestar la tradició cultural catalana i Pla, que hi fa esment, escriu aquests retrats pensant en l'eficàcia del dia de demà, és a dir, tractant de demostrar la joventut que va pujant que en la nostra època alguna cosa es feu i bé. Pla, per la Sala, dedica i qualifica d'Romanots els homes d'acció, siguin escriptors, artistes, polítics o empresaris, homes que han estat importants per ell. Per mi, diu l'escriptor en prefàcia de la segona sèrie Romanots de Selecta, un Romanot és un tipus singular, insòlid, una persona que s'ha significat en una qualsevol activitat d'una manera remarcable. Es tractava, diu Sala, de preservar, divulgar i potenciar una tradició determinada, de la qual Pla mateix formava part, n'era, fet i fet, una consecució. Era la tradició, el bagatge noucentista, del qual Pla, un cop mort arriba, és la veu natural. Civilització, epitadisme, elitisme, antiromanticisme, ironia, experimentació lingüística i esperit d'ordenació. El Pla dels Romanots continua sent un periodista i un periodista que no està tan lluny del nou periodisme que es descobria contemporàniament als Estats Units perquè fa servir tots els recursos, el reportatge, l'entrevista, la informació epistolar, la bibliogràfica, l'enquesta, el retrat. Tal com va fer periodisme amb la literatura, llegint en el pròleg d'aquests dos Romanots, va fer literatura amb el periodisme. Una literatura en tots els plats, narrador, novel·lista, novel·lista, crític literari, polític, propagandista, curiós omnívor, omnívor, miscel·lani. Bé, totes aquestes idees apenes apuntades, així com moltes d'altres, les trobem desenvolupades en aquest magnífic assaig introductori sobre la sèrie planiana dels Romanots. I per parlar-vos amb qui millor que els dos convidats d'avui, el mateix autor del pròleg, el doctor Toni Sala, i l'estudiós de l'obra del qual professor Xavier Pla. Permeteu-me, però, que abans de donar-los la paraula els presenti breument, tot i que penso que tampoc no necessiten gaires presentacions. Poques veus tan potents i amb tan pocs complexos per abordar diferents gèneres ha donat la literatura catalana en els darrers 15 anys com en Toni Sala, fill de Sant Feliu, això. Es va donar a conèixer l'any 1997 en entomologia, d'un inoblidable llibre de plats curts que fou reconegut amb el Premi Documenta de Narrativa. Després vindria la novel·la Tema 20, el 1998, on la condició humana se'ns presentava plena de matisos a través d'una història de joventut. I Bones notícies, del 2001, on proposava una mirada torbadora sobre les intimitats de la vida en parella. Amb Petita crònica d'un professor de secundària, el 2001, li va arribar el gran èxit de públic lector. Després vindrien Oriol Blanc, el 2002, i un relat de la nova immigració africana, el 2003. El 2004, va venir el Premi Sant Joan de Narrativa i el Nacional de Literatura per Rodalies. L'any 2005 publicava Quatre dies a l'Àfrica, un relat d'un
viatge a Guinea Equatorial, en el 2006, com a l'Ave, Casasses, Pere Jaume, retrat homenatge d'aquests tres artistes. Després vindria d'Autostop, el 2007, i Marina, del 2010, que reflecteix el costat més obscur de la Costa Brava. Tot just fa pocs dies acaba de publicar en Púries dos llibres d'alhora, llibre de ficció, provisionalitat, i el Saig nota sobre literatura amb el que va obtenir el Premi Octavi Paris. Xavier Pla és professor de literatura catalana contemporània i de teoria de la literatura de la Universitat de Girona, director de la càtedra de Josep Pla i patró també de la nostra fundació. Ha estat professor visitant a l'Escola dels Estudis en Ciències Socials de París el 2006 i Stanford University a Califòrnia el 2008. Es va doctorar en literatura a la Universitat de París-Sorbona, 2004, l'any 1996, amb una tesi sobre el concepte d'autoficció en l'obra d'escriptor Josep Pla, que es va publicar amb el títol Josep Pla, ficció autobiogràfica i veritat literària, 1997. Especialitzat en l'estudi de l'obra de Josep Pla, publicat la correspondència d'aquest autor amb el seu germà, Cartes a Pere, el 1996, i amb Eugeni Xammar, cartes de Josep Pla i altres cartes i documents del 2001. I també ha estat el curador de l'edició facsímil del primer quadern de les dietàries 1918-1904. És l'editor filològic de l'obra catalana, de Premi d'Ors, 6 volums, i ha guanyat el Premi d'Assaig en el Fuster del 2006 amb el llibre de Simenon i la Connexió Catalana, que estudia les relacions d'escriptor amb la cultura catalana. En els últims anys ha publicat estudis sobre vida privada de Joan Maria de Sagarra, Incerta Glòria, de Josep Bansàlex, El carrer de les Canyòlies, de Mercè Rodoreda i El mar de la Cunet. Com a crític literari, és col·laborador habitual del suplement literari Cultures, el diari de la Vanguardia i del Setmanari del Temps. Bé, fet aquesta presentació dels dos cracs que tenim avui a la taula, tenim la taula en Mercè. Moltes gràcies. Moltes gràcies una altra vegada a la Fundació Josep Pla. Penso que vivim uns moments tan complicats que m'agradaria, encara que em sigui part interessada, començar fent una elogi de la Fundació Josep Pla i de totes les persones que habitualment li donen suport assistint als seus actes o formant part de tantes experiències pedagògiques de divulgació de la literatura de Josep Pla. Si la nostra cultura es basa, entre altres coses, en el seu patrimoni literari, la feina de la Fundació Josep Pla, a través de, no només de la divulgació de l'obra de Josep Pla, sinó també de la xarxa Espais Escrits, em sembla que mereix, per part de tots nosaltres, que diguem i repetim sempre que puguem aquest elogi del qual us parlo. En tot cas, jo seré força breu, perquè de fet el que m'interessa sobretot és que puguem sentir la xerrada de Toni Sala, la veu de Toni Sala, i sobretot també obrir un debat amb tots vosaltres. Avui presentem una selecció d'homenots de Josep Pla, prologats, com deia ara en Xavier Roques, i triats pel mateix Toni Sala. A mi m'agradaria simplement exposar o compartir amb tots vosaltres algunes reflexions a l'entorn de què són els homenots, com van ser llegits els homenots en el seu moment i com són llegits avui dia. I la primera cosa que m'agradaria recalcar, subratllar, és que curiosament la recepció crítica dels homenots en l'època en què van començar a ser publicats i en l'època, per tant, en què Josep Pla era encara viu, la recepció crítica dels homenots va ser, curiosament, molt negativa. I per tant, en aquests 50 anys que fa, més de 50 anys que fa, que els homenots existeixen i que són llegits, que són debatuts, s'ha produït un canvi de percepció. Avui els homenots són rebuts per part dels lectors de Pla i per part dels lectors o de les persones interessades en la literatura i la història de la Catalunya contemporànies amb nombrosos elogis. La recepció va ser tan negativa que fins i tot en un primer moment Pla va rebre, i fort, crítiques sobre el mateix títol que havia utilitzat. Segur que alguns recordareu
les crítiques que Maria Aurèlia Capmany va escriure en contra de Josep Pla davant del que considerava un error la qualificació d'humanots a persones que mereixien, en principi, tota la dignitat de la nostra cultura. Per Maria Aurèlia Capmany, humanot era un terme despectiu. No només despectiu, sinó que implicava, deia ella, un menyspreu per les persones que eren biografiades o que eren subjectes dels textos de Josep Pla. Curiosament, avui un humanot ha canviat, em fa l'efecte del tot, la percepció de la paraula i, curiosament, sentim més d'una vegada en els mitjans de comunicació o podem llegir en els diaris que s'utilitza el qualificatiu d'humanot en el sentit més estrictament positiu que havia utilitzat Pla des del principi. Per Pla, ara ho esmentava en Xavier Rockers, un humanot és una... no és... evidentment és un augmentatiu, però és un augmentatiu en el sentit més positiu de la paraula. És un home gran, és a dir, és un home amb una personalitat digna de ser tinguda en compte o digna de ser elogiada o digna de ser recordada. Un humanot és una persona que, més enllà dels seus interessos individuals o personals, ha desenvolupat alguna activitat per a la col·lectivitat. I, per tant, hi ha un element de generositat, de superar el seu propi interès personal i d'oferir a la col·lectivitat, en aquest cas a la cultura o a la història de Catalunya, una sèrie dels seus coneixements. Els humanots són, evidentment, són personalitats de la cultura catalana. Fa poc llegia un article on l'autor parlava de l'humanot que Pla havia dedicat a Salazar, el dictador de Portugal. No, els humanots són tots catalans i els humanots són personalitats de la cultura catalana que han fet alguna cosa en favor de la cultura catalana. Els humanots, per tant, no són persones simplement importants, o no és només una galeria de personatges importants, o no és només un panteó de les grans personalitats a les quals el país deu un reconeixement, sinó que Pla crec que insisteix molt en aquesta qüestió de superar el pur interès individual i realitzar una feina en favor de la col·lectivitat. La recepció, per tant, dels humanots, des del punt de vista del títol, crec que ha acabat madurant i ha acabat caient pel seu propi pes. Avui, un humanot té una connotació positiva i elogiosa. Però Pla no només va rebre crítiques per l'utilització del terme humanot, sinó que, segur que ho sabeu tots, els humanots, en tant que tipus de text, de tipus de gènere literari, han rebut també una sèrie de crítiques molt sovint injustes. S'ha dit que els humanots eren biografies fracassades, s'ha dit que eren sempre molt parcials, que eren excessivament subjectius, etc. Tot el que vulgueu. Em fa l'efecte que la recepció també, aquests 50 anys, ha acabat passant de la visió més negativa a una visió molt més positiva. Potser perquè, al llarg d'aquests 50 anys, els que eren vius en aquells moments han anat morint, la successió de les generacions ha acabat donant cada vegada més importància a allò que pretenia Pla, que era salvar de l'oblit una sèrie de grans personalitats que havien treballat per la col·lectivitat. Els humanots, és veritat, n'hi ha 60 publicats al llarg de molts anys, són una sèrie d'escrits sobre grans personalitats molt diferents entre ells. No són estrictament textos històrics, tampoc són estrictament biografies, tampoc podem dir que són retrats d'escriptors, sinó que cadascun d'ells és fruit d'una sèrie de circumstàncies de la pròpia gestació de l'escriptura que finalment l'acaba motivant. La percepció avui, penso, és cada vegada més positiva. Cada vegada es valoren més els humanots, ja sigui de vegades per una simple qüestió, deixeu-me la dir, de singularitat. Si hi ha algú que vulgui saber alguna cosa sobre Joan Estelric, finalment, si comences a reflexionar sobre qui
dels seus contemporanis va escriure sobre Joan de Saldic, o quines biografies podem llegir, o quina mena de textos tenim per conèixer la personalitat de Joan de Saldic, finalment t'adones que, clar, és dels pocs que acaba posant sobre el paper una sèrie de reflexions sobre la seva amistat o sobre les activitats que van realitzar conjuntament o fent un intent de balanç de la figura de Joan de Saldic. Però els homenots crec que els hem d'entendre sempre dins del que seria un projecte literari que probablement clar, portava des de la seva adolescència i joventut, però que el resultat del desenllaç de la Guerra Civil Espanyola i la implantació de la dictadura franquista devia accelerar. Evidentment, Antoni Sala en parla i utilitza la paraula més d'una vegada en el seu pròleg, es tractava de salvar una part de la cultura catalana que a partir de 1939 no tenia ja ni presència ni gairebé vigència en el nou món que s'inaugurava. Voldria fer, per tant, voldria dir que els homenots, tal com els tenim avui, han passat d'una recepció negativa, o més aviat poc positiva, a una recepció, a una consideració positiva, però alhora, com que són 60 i com que són molts i com que són molt diferents entre ells, em fa l'efecte que també tots ens hem anat adonant que no són tots iguals, no són tots igual de bons i que alguns doncs, sí que han anat perdent vigència amb el pas del temps i d'altres fins i tot jo m'atreviria a dir que són fallits, que no funcionen llegits avui. Per tant, ara que la recepció dels homenots té un consens positiu, ara potser és el moment de seleccionar-los, ara és el moment de triar, ara és el moment de llegir-los amb prou esperit crític com per destriar aquells que en els lectors del 2013 li poden interessar dels que ja han perdut la seva vigència. Per això, quan amb en Jordi Cornudella ens plantejàvem la reedició dels homenots, de seguida vam arribar a l'acord que calia fer-ne una selecció. Hi ha moltes seleccions que es poden fer, s'hauria pogut fer aquesta tria i d'altres tries, però ens va semblar que el millor era encarregar a algú que fes precisament una tria dels homenots que, segons el seu itinerari, segons les seves inquietuds, segons els seus interessos, poguessin formar un bloc que tingués interès de ser publicat en un sol volum. Valia la pena donar la paraula a un escriptor, que és un escriptor que a més, des de fa ja molts anys, s'ha demostrat públicament com un lector de literatura catalana, com algú que havia llegit Pla, però que també ha llegit Boira, o que ha llegit Gaziel, o que ha llegit Baltasar Porcel, i per tant confiar-li la tasca de la tria, de la selecció, per tant, del volum que avui presentem. Jo voldria destacar alguns elements del seu pròleg, que em sembla que és un pròleg boníssim, i quan dic que és boníssim vull dir que és un pròleg que diu coses noves sobre els homenots. De fet, és un pròleg que diu moltes coses, i per tant també n'hi ha que són discutibles o que poden portar-nos a debatre, o hi ha coses amb les quals jo potser no estaria d'acord, o potser algú altre sí, però que és un pròleg que realment fa la seva funció, que no només és la de precedir la lectura dels textos de Josep Pla, sinó que en fa una lectura que a mi em sembla molt interessant. I jo volia remarcar alguns conceptes que em sembla que val la pena de compartir. Els homenots són reivindicatius. I efectivament, quan te'ls llegeixes, uns més que altres, però són uns textos reivindicatius. Reivindicatius no només de les figures que protagonitzen els escrits, els homenots, sinó que són textos que sobretot parteixen d'aquella premissa que per Pla era tan important, la de fer una literatura que lluités contra l'oblit. I lluitar contra l'oblit vol dir pensar en un futur i sobretot pensar en els futurs lectors de literatura catalana. Segon element, hi ha un tipus d'homenots
que diu Toni Sala són memorialístics i proustians. I són, des d'aquest punt de vista, des d'un punt de vista literari, són realment interessants ja com a peces literàries. Però també n'hi ha que són instrumentals. I aquí crec que també val la pena que ho reconeguem. És a dir, arriba un moment que Pla s'adona del poder que té la seva literatura i que li permet, en ocasions, escriure amb una voluntat, diguem-ne, instrumental. Segur que tots recordeu l'Homenot a Josep Maria de Porcioles, que no hi és a la teva. L'Homenot a Josep Maria de Porcioles és un text escrit dins d'un context d'una estratègia política que té a veure amb el diccionari del Cogemoll i té a veure amb els capitostros de la Lliga Regionalista reintegrats en el franquisme, que té a veure amb Barcelona i amb el que representa el barcelonisme dins de la cultura catalana, etc. Hi ha textos que són estrictament textos de reflexió literària, més memorialístics, més proustians. El de Joaquim Ruyra és claríssim, és un text que va més enllà del que representa Joaquim Ruyra com a lectura o com a element de formació en el pensament de Josep Pla, perquè hi ha una sèrie de reflexions sobre com reflectir la realitat i com descriure-la i com descriure-la després de Joaquim Ruyra, que ja per si soles són pràcticament autònomes, però d'altres, molts altres homenots són el resultat d'una estratègia que de vegades és política, de vegades simplement és literària o cultural. Els homenots són també autoretrats. És lògic que sigui així. Pla parla d'uns personatges, la majoria dels quals ha conegut, la majoria dels quals són vius en el moment en què ell escriu, però és evident que escriure sobre Joan Estelric, per tornar a parlar d'aquest text, és també una manera de parlar de si mateix i d'intentar entendre's de si mateix. Els homenots són híbrids des del punt de vista del gènere, és a dir, no són ben bé biografies, no són ben bé retrats literaris, no són ben bé entrevistes en un sentit periodístic més ampli, no són ben bé converses en què hi ha un interlocutor, però sempre són el resultat de la curiositat de Josep Pla, que és una curiositat immensa i enciclopèdica, com diu el mateix Toni Sala en el pròleg. I, en resum, de fet, el que hi ha sempre en el cas de Pla i els homenots, i això ho diu també en Toni, és que Pla és una esponja. Pla és un home d'una mentalitat oberta, amb una curiositat immensa per la realitat i per les persones que l'envolten, i és gràcies a aquest caràcter esponjós de xuclar tot allò que veu, tot allò que viu, que finalment tenim la vigència de textos com els que avui presentem. Jo em sembla que és una bona iniciativa, em sembla que aquests 12 homenots llegits llegits després del pròleg de Toni Sala composen un text, un volum variadíssim de perspectives, de punts de vista, de diferents maneres d'entendre la literatura, la cultura i la història de Catalunya, però que em sembla que no només dignifiquen la nostra literatura, sinó que també dignifiquen la nostra història recent. Per tant, penso que és una bona iniciativa i em sembla que cal felicitar l'esforç d'en Toni Sala per presentar-los de manera, com ho ha fet en el seu pròleg, de manera estimulant, de manera intentant interessar el lector i, sobretot, oferir-li algunes claus d'interpretació que em sembla que perduraran en els pròxims anys. Moltes gràcies. Doncs, no sé, moltes gràcies a la Fundació també per la feina que feu. Ho dic com a lector de Pla, moltíssimes gràcies. I moltes gràcies també a la càtedra
em fa una certa impressió que m'encarreguin coses de tanta responsabilitat com aquest pròleg. De fet, no és el primer que faig, ja forces de pròlegs així, i la veritat és que no sempre tu passes bé. O sigui, d'autors amb els quals, diria, no fa gaire vaig haver de fer un pròleg a les versions d'Espriu i encara no m'ho he de fer. És veritat, a més després d'aquest va venir el templar i, ostres, gràcies a Déu que no. Per això, bé, tancat, tanco la commemoració d'Espriu. Doncs això, moltes gràcies. Jo volia fer la idea era agafar i llegir més o menys així per sobre el mateix pròleg, amb la idea que vostès s'estalviessin després d'haver-lo de llegir i ja passessin directament a Josep Pla, però ni tindré temps ni em sembla que pertoqui del tot. Llavors, no ho sé, he anat, a veure, no sé, diré quatre coses. En Josep Pla és d'aquests autors que t'aixafen i t'esclafen, o sigui, que ja, diguem, només físicament ja produeix un efecte intimidatori. A mi em passa que jo sóc de Sant Feliu de Guíxols, i encara, diguem, de dintre de la Costa Brava, Sant Feliu de Guíxols és dels llocs menys tocats per Pla. És una cosa que jo sempre he pensat per què, i potser una explicació seria aquesta, que és que deia això dels espais escrits, no? Que hi ha els espais escrits i els espais, diguem, ja escrits. En Pla, quan fa la guia de la Costa Brava, hi ha un moment que quan va a Blanes diu: jo aquí no puc escriure res, no puc escriure, diu, em costarà molt escriure sobre Blanes, i diu, literalment diu, perquè en Joaquim Riera ho va devastar. Diu, ho va, l'obert és aquest, és preciós, ho va devastar. I s'ho va polir, i no va deixar res, no? Llavors, a vegades he pensat que en Pla, que té aquesta falera també per completar, això que també ho dic al prova, que els homenots també són sempre té molt present tot l'univers i què falta i anem a omplir. Clar, a Sant Feliu tenim en Gaziel, i Gaziel és un autor de molta, molta, molta categoria, que avui aniria molt bé, per cert, tenir una fundació com aquesta. Llavors, ho dic perquè, diguem, Pla és l'Empordà i és tot això, però no sé fins a quin punt, diguem, quan arriba a la Vall d'Aro, allà fa com un petit salt, deixant de banda també que és discutible, i ell mateix discutiria si Sant Feliu de Guíxols és pròpiament Empordà o és selva. I dintre, no sé, no està quan, i tan sols si és Vall d'Aro. Bé. És veritat. Llavors, no ho sé, jo com llegeixo Pla? Doncs potser sí que és interessant d'anar donant la possibilitat a gent, diguem-ne, de la meva edat de poder fer unes lectures de Pla que no estiguin, diguem-ne, marcades per un moment que ja ha estat, diguem, explorat des del punt de vista dels estudis, no? Com a mínim. Jo ara, quan deies això de la mala recepció crítica que havien tingut els homenots, m'has fet pensar, per cert, que la mala recepció crítica va ser crítica, però des del punt de vista del públic, que allò està excel·lent, no? Sempre. Vull dir, clar, que era el que l'interessava a ell, de fet, i el que ens interessa a nosaltres com a lectors, perquè què en farem, que un llibre tingui una gran recepció crítica si no t'interessa com a lector, no? Encara després de, al cap de poc de sortir el volum aquest, recordo que vaig enganxar un article d'un noi de Tarragona, suposo que com un, diguem, una derivació de Maria Aurelia Campany mateixa, que ja tenen una certa, diguem, prevenció amb Josep Pla, que es queixava que dintre els menors no hi hagués cap dona. Va, i jo pensava, no sé si li feies gaire favor a veure de posar-la un menor, no? Potser no el mitjà de parlar, però es queixava d'això, eh? Llavors, sí, deia, llàstima que no haguessin cos cap dona. Ja, d'acord, no ho sé. Bé, llavors com llegeixo Pla? Doncs com llegeixo qualsevol altre autor, és a dir, com, no sé, com un proveïdor de consciència, jo em dic així, proveïdor de consciència, és a dir, és algú que es dedica, bé, qualsevol escriptor,
qualsevol artista, de fet, el que fa és fer-nos conscients d'unes coses. Bé, pla, dintre de la qual els homenots, doncs, són això, és a dir, fer-te conscient de quina és la teva tradició, de quina és la tradició en un moment que el coneixement de les, diguem, autoritats, el coneixement de les autoritats culturals catalanes estan de baixa. Llavors, això ja és una cosa que constantment en els pròlegs de les primeres edicions, de les que publica la Selecta, dels homenots, que per cert surten en la col·lecció d'història, dels llibres els de color groc, al costat de Sol de Vila, per exemple, doncs constantment fa pròlegs dient això, que la joventut, que avui ningú sap qui és el geni d'Ors, que bé, coses que avui potser també es podrien fer, aquests pròlegs. De fet, aquestes mateixes tradicions de Josep Pla també van en aquesta línia, és a dir, hem de mantenir vius aquests escriptors importants. No? Llavors jo començo el pròleg amb una cita d'Alexander Watt, o Watt, no sé si no sabrà tot, perquè és un polonès, o era un polonès, que tenia una definició de la literatura. Aquest home va fer unes memòries al final de la seva vida que els van publicar a Cantilana, que el títol és Mi siglo, que són excepcionals, un dels millors llibres del XX per mi. I ell té una definició de la literatura que diu la literatura és la consolació d'un cavernícola despullat i dèbil. La consolació d'un... és que és molt potent, eh? La consolació d'un cavernícola despullat i dèbil. Bé, aquesta cita dedicada no és en el pròleg, és un... va de més a més, però és útil per un element bàsic en Pla, que és la idea de civilització. És a dir, aquesta, evidentment, estem parlant de gent d'una enorme cultura, no? Quan es refereix al Watt, aquest es refereix a la literatura, parla d'un cavernícola, d'algú, d'això, la consolació d'un cavernícola despullat i dèbil. I, per tant, la funció de la literatura a través de la consciència és aquest intent de civilitzar, que és tan noucentista i és tan planià. Una cosa que jo vaig dir en el pròleg és que potser ara encara estem una mica massa a prop de Pla i estem massa imbuïts pels seus mateixos atacs a un tipus de noucentisme, però que ell és que ha fet una conseqüència molt directa i molt, no sé com dir, molt bàsica, molt elemental. És a dir, el seu esquelet és molt noucentista. Bé, doncs, el pròleg el començo amb una cita d'Alexander Watt que diu: els atreia molt la traducció. Parla dels escriptors ucraïnesos. Diu: els atreia molt la traducció, però els resultats eren fluixos. Diu: estrany, perquè coneixien molt bé la literatura contemporània russa i soviètica, l'alemanya, els expressionistes. Però com determina la llengua, com determina la tradició literària? El seu nivell no va superar mai el de la literatura filantròpica. Diu: van traduir Rilke, però no els va servir de res. Estaven massa anclats en una mala tradició literària. Això és extraordinari, perquè i fa una mica de por i tot, perquè vol dir que si tu no tens una bona tradició darrere, no cal que t'esforcis, que és molt difícil que puguis arribar a fer res. Llavors, aquesta idea de la bona tradició no és, diguem, el que ve és que no, una bona tradició no és una cosa gratuïta ni que hagi de ser, perquè si no s'ha de donar per suposada. Nosaltres, és a dir, una literatura probablement en un moment de decadència, un dels elements que ens farien veure que ja està és que equivoca els seus referents. És a dir, en comptes de basar-se en una tradició sòlida, es pot decantar per una tradició
no tens fòbia. I aquest és un dels... és una de les feines que, de fet, els escriptors, tots els escriptors fan sempre, vulguin o no. És a dir, en el moment que tu escrius alguna cosa, et decantes cap a una o altra tradició. I bé, i estàs, igual que Pla quan escrivies, igual que qualsevol, estàs, diguem, decantant la teva cultura cap a un costat o cap a un altre. Bé, doncs, Pla, quan està fent els homenots, té molt present aquesta idea de la tradició, que és una idea ja, és molt urciana, és això de la santa continuació que deia, i és el que el mou a triar uns homenots que no triar uns altres. És significatiu que quan ell fa l'ordenació final dels homenots en els quatre volums de l'obra completa, comenci amb Prat de la Riba, Fabra i Ruïra. És a dir, el seny ordenador que deia, o sigui, la política, la llengua i la literatura, en aquest ordre. I amb aquests menors, doncs, he de fer tot això. No sé, jo, el pròleg, després faig una cosa que se'm va divertida, de comparar un personatge que en principi semblaria que no hi té res a veure, que és el Vasari, el Giorgio Vasari, que és aquest autor de les vides dels pintors i els artistes italians, que va ser encara és un personatge essencial entre la cultura italiana i en el món de la pintura, és el que va definir com era el Renaixement, quins eren els trets del Renaixement. I això fins ara, i és el que va inventar, el primer que va explicar les obres dels artistes a partir de les vides d'aquests artistes. És un home que va tenir una vida molt moguda, que es va moure molt per investigar sobre aquests personatges, sobre aquests pintors, i també tenia aquesta intenció de fer una tradició, és a dir, de posar sobre la taula quina era la tradició que s'havia de seguir en un moment en què el Renaixement ja començava a anar a baixa, que havia començat el Contrareforma, etc. Bé, això surt del pròleg. I no ho sé, i em sembla que ja no sé què més dir, o sigui... no ho sé, jo... potser el que m'impressiona més d'en Pla és la capacitat que té de fer una escriptura, és que no sé com dir-ho, però que és tan física, tan directa, no? que pràcticament sembla com si posi directament el pensament sobre el paper. Això, dit així, és molt banal, no? Però no el problema és saber-ho explicar. O sigui, no l'és, el problema és jo, no la idea. La idea és bona. La idea és que Pla té molt d'oralitat, és a dir, ell ho diu en alguna entrevista, jo soc un xavall, i jo no puc imaginar, és a dir, i crec que la fascinació que sentim quan llegim Pla moltes vegades, més enllà de l'espectacularitat d'ell mateix, és que és capaç d'enganxar-te, igual que si tinguessis algú davant i t'estiguessis xavall, i que no para. I anar xerrant, encara que tenies 5 minuts més, no? Jo estic segur que havia de ser una persona per anar-hi a dinar o així, que havia de ser fabulós. Perquè li van sortir les lletres i els va posar en el paper com si estigués directament, com si estigués parlant. Però, clar, la seva conversa és una conversa d'un nivell superior, no? Llavors això a mi és com si respirés, no? I a mi això em té, diguem, no sé si suïcidar-me o fer-ho un moment, no? Perquè és molt impressionant. És molt impressionant i suposo que, no sé, suposo que és el fet d'haver escrit molt i d'haver arribat a un punt en què ja, això, no?, que escriu com, tal com respira. I, no sé, em sembla que ja està. Podria tornar a parlar de l'Espriu, perquè com que acabo parlant de l'Espriu, però no sé si val la pena. Potser no val la pena.
Doncs ja està. Ja ho deixo aquí perquè tot el que tinc per dir és en el sol. I gràcies. O el negativisme i la seva significació dins del seu àmbit d'actuació. Tota una cosmologia intel·lectual planiana, un panteó, tal com ha dit en Xavi, monumental, un gran museu de glòries exemplars que Pla dignifica i reivindica, tot formant part d'una feina de recuperació de la memòria de la reconstrucció del país durant la postguerra. Però a més d'il·lustrar la història recent de Catalunya, també és d'algun dels seus protagonistes, amb els homenors, clar, també fa literatura, com s'ha dit, i per sort nostra, doncs, molt sovint, molt bona literatura. I si a més aquesta literatura és triada i prologada per un magnífic escriptor com en Toni Sala, doncs el resultat no pot ser més magnífic. Segur que llegint aquest llibre, doncs, ens consolarem molt aquests carrerícoles que són tots. Bé, moltes gràcies per la vostra assistència. Antoni, recorda que si voleu fer preguntes, doncs endavant. Doncs, a veure, igual que això és una mica visceral tot això de la literatura, igual que quan un autor t'agrada l'estimes amb passió i del... no sé, li estàs molt agraït, quan un autor t'ho fa passar malament, li estàs una mica, diguem, i a mi em va tocar fer un pròleg sobre, i clar, vaig haver de dissimular naturalment perquè era un pròleg, anirà més per estudiants, i era l'any d'Espriu, era un motiu de l'any d'Espriu, o sigui, i amb una editorial important. No sé, l'Espriu té allò de... hem viscut per salvar-vos els mots, i jo dic que no, però ell va presumint de salvar-vos els mots i tot això, però és que en Pla no et salven més els mots. Fa servir els mots per salvar més coses, i jo el dono per suposat, això de salvar els mots. Llavors, no ho sé, jo tinc problemes amb l'Espriu, tinc molts de problemes, sobretot amb l'Espriu prosista, o l'altre ja és que ni l'he intentat, perquè l'he intentat tampoc m'ha agradat. Tinc problemes per començar de comprensió, això és molt personal, tinc problemes d'entendre'l, em costa entendre'l, és a dir, no l'entenc, i moltes vegades tinc la sensació que em pren el pèl. L'Espriu, no sé què puc dir, o sigui... Jo crec que l'escriu és molt poc llegit. De fet, en Poeta ho diu, diu poca gent ha fet tant d'esforços per no ser llegit com sol d'escriure. Ho diu així mateix, i em sembla que és veritat. Una altra cosa és que ell li dedico un homenot,
I jo l'he posat en la selecció per indicacions, diguem, que m'han arribat. Però... es van escriu i no, i a més no, i doncs, és a dir, no tota la tria està feta, diguem, per gustos estrictament literaris, el de l'escriu, home, és un escriptor i és un homenot una mica ambivalent, és molt interessant de llegir-lo, diguem, amb molta, a veure què hi ha al de sota, perquè és un homenot que té, és un d'aquests homenots instrumentals i té una funció de propaganda amb l'espriu, està fet just abans que surti la pell de brau i està fet per promocionar-ho, per fer això. I jo crec que en aquell moment, pel que sigui, s'ha mort Riba, no sé, interessa tenir una mena de representant el poeta, això, el poeta nacional, i hi ha un moviment per promoure l'escriu. I en aquell moment fa això i diu coses que unes narracions seves són el millor que s'ha escrit en català, unes coses que dius, les diu per dir-les. Però al cap d'uns anys no hauria escrit això i em sembla que a partir d'aquí ja la relació d'ells dos mateix personal es va anar... Hi ha un moment, em sembla que avui diu el tracte no era en l'Espriu. Vull dir, l'Espriu és lògic, és que no tenen res a veure. L'Espriu és volgudament fosca, recargolada i negra. I la campana és així, tot el contrari. Llavors, a mi em costa molt pensar que dos temperaments tan diferents s'agradessin mutuament. No ho sé. La qüestió del gust meu, que no em recorda, és un autor negre, fosc i superficial. Em sap greu. Potser estic equivocat. Potser vols dir que val la pena que jo t'hi hagi? No, només, evidentment, el que demanes és impossible, per tant... Algunes coses que són potser interessants i que no tenen només a veure amb Plana i amb Espriu, sinó amb la cultura catalana i amb la literatura catalana. No? Fa uns mesos hi havia a la revista L'Avenç un article que jo vaig dir lamentable, on per elogiar Plana, per elogiar Espriu, s'atacava Plana. Però de manera absolutament gratuïta i innecessària. I no, no és això, és una altra cosa, van sortint més. És a dir, per fer l'elogi d'Espriu, s'ataca Pla. Estic totalment en contra d'aquesta mena d'argúcies retòriques que no sé a qui satisfaran. No? I tampoc estaria satisfet si fos el contrari. No? És a dir, és com si no fos possible que tinguéssim més d'un bon escriptor o més d'un poeta nacional. Per què hem de tenir un sol poeta nacional si potser en tenim 5 o 6 de bons, no? I per què només hi pot haver un prosista si potser n'hi pot haver 2 o 3? És a dir, jo com a lector i com a persona sintonitzo sobretot en Pla, no? Però en canvi valoro i de manera molt significativa algunes narracions i alguns poemes de Salvador Espriu. I per tant, no vull que em facin triar un o l'altre. Això és potser el que em preocupa, aquesta mena de tries excloents. No? Resulta que si t'agrada Espriu no et pot agradar Pla. Això em sembla que és no haver entès res ni de Pla ni d'Espriu. No? I no haver entès res dels homenots i del que jo em deia al principi de l'esforç de generositat cap a la col·lectivitat. No? Em sembla absurd. El que és, us asseguro que és impressionant, és el que va escriure Salvador Espriu sobre Pla. I és molt interessant el que escriu Pla sobre Espriu. I pel que fa a l'homenot, jo no el vaig dir, però si hi és, no és perquè jo digués res. Vas tenir totalment llibertat. Però l'homenot sobre Espriu és interessant. Que planteja
de què és un escriptor i on vol arribar un escriptor, i sobretot pel que planteja, em sembla, de pla de donar suport a l'Espriu. I arriba un moment que de fet, al principi pla diu Espriu i jo formem part del mateix equip, dels que hem renovat la literatura catalana, dels que l'hem modernitzat, dels que hem volgut desprendre'ns del fons més rural o més col·loquial o més pitarresc, dels que hem volgut parlar de qüestions absolutament normals i europees. És a dir, hi ha un principi d'adhesió de pla cap a Espriu que és interessantíssim i que fa l'efecte que val la pena de ser subratllat, perquè pla, quan veu un jove escriptor que d'una manera o altra creu que està renovant la literatura catalana i que ajudarà a eixamplar els lectors de la literatura catalana, sempre li dona suport. I això ho fa amb l'Espriu i ho fa amb d'altres, no? Però, per tant, hi ha aquesta, a mi em sembla que en els Humanots hi ha molta generositat, eh? Hi ha molt de... Com que estem vivint uns mesos, o ja fa més d'un any, de tanta flamarada patriòtica, no m'atreveixo a utilitzar algunes paraules, però, ostres, hi ha un sentit de col·lectivitat en els Humanots, de subratllar aquelles persones com Fabra, no? Tot allò que els escriptors deuen a Fabra i han d'agrair a Fabra motiva la redacció del Humanot, no? I tot allò que devem a Vicenç Vives o a qui sigui, és a dir, hi ha una qüestió de generositat i d'agraïment, no? Bé, aquest esperit dels Humanots, jo crec que tampoc no l'hem de perdre, per tant, si jo el que no vull és que m'obliguin a triar entre Pla i Espriu, o entre Pla i Segarra, o entre Pla i no sé quin és, eh? Perquè m'agrada Segarra per algunes coses, m'agrada molt Pla per moltes, i m'agrada també Espriu per alguna. Per tant, endavant amb Pla i amb Espriu, no? I amb qui més, sí. No? Penso que hi ha alguna altra pregunta. Ah, sí. Sí. Bueno, m'agradaria saber quin criteri has utilitzat per triar els Humanots. Si vols, et pots saltar l'Espriu. Sí, no sé, és que això de l'Espriu fa allò... Sí, és clar que no. És clar que podem... És clar que podem, diguem, assumir Pla i Espriu i qui sigui, no? El que passa que jo no. No estic tan convençut que sigui veritat que quan tries una cosa no deixes de triar una altra. Bé, llavors, a mi això ho faig servir al final, perquè realment aquesta contraposició de dir jo encarrego, jo defenso l'Espriu perquè això ho diu Brodesala, no sé on, però tinc aquí el pròleg, no? És molt fort el que diu, no? És... Vaja, jo no he dit això de l'Espriu ni molt menys, eh? Vull dir, el que diu d'en Pla, diu, Pla era un cínic, primera frase, en Brodesala, un cínic modern, descregut, indiferent davant la qüestió de la veritat. Indiferent davant la qüestió de la veritat, sempre fixat de manera obsessiva a l'agulla que assenyala el nord de l'interès propi. Fixat de manera obsessiva a l'agulla que assenyala el nord de l'interès propi. Ell diu això. No ho sé. Ja està. Llavors, quin és el criteri per triar això? És molt difícil. Justament, la Carme Fenoi va fer un tuit dient, és que m'expliqui quin és el criteri per això. I la veritat és que no ho sé, perquè no sé ben bé tampoc quin és el criteri literari. Home, segur que tots ens posaríem d'acord amb uns quants, i segur que... però, clar, realment quan n'hi ha molts que són bons i has de deixar uns a fora, no ho sé, alguns els he triat per interès, diguem, això, no, l'Espriu és per això, perquè tocava que fos l'Espriu, no? Però fins i tot, coses, els Humanots entre ells mateixos també són tan diferents, o sigui, n'hi ha que són Humanot, però n'hi ha un, no sé com el Miró, em sembla, que és un retrat del món del periodisme que és boníssim i és l'excusa que és aquest, però en realitat no està parlant d'aquest personatge. Llavors,
Els criteris, diguem, de què és literari i què no és literari, és això, varien cada 10 anys. Vull dir que, i varien segons cada persona. I ja dic, jo mateix potser ara si ho tornés a fer potser en triaria vosaltres. Sí que és veritat que hi ha alguns que queden molt clarament fora. Però no sé, em sembla que va ser Jordi Cornudella que va posar... han estat triats per motius estrictament literaris. Doncs, mira...